L'Aliança Cooperativa Internacional, creada el 1895, en el seu darrer congrés de Manchester al setembre de 1995, va adoptar la Declaració sobre la Identitat Cooperativa, que inclou un conjunt de principis que pretenen guiar les organitzacions cooperatives. Aquests principis que ha de seguir tota cooperativa són l'adhesió voluntària i oberta a la cooperativa, la seva gestió democràtica per part dels socis, la participació econòmica dels socis en la cooperativa, la cooperació entre cooperatives, la independència i autonomia de les cooperatives, l'interès per la comunitat i l'educació i formació que proporciona la cooperativa als socis i treballadors i a la societat en general. Veurem com 3 cooperatives de Catalunya, la Costurica, TUS i CIPO, mantenen en la seva filosofia d'empresa, en les seves actuacions del dia a dia, aquests principis bàsics del cooperativisme. Rise with a